Hola, aquest vídeo el faig perquè crec que cal parlar de la situació actual. Vaig ser molt crític amb Esquerra per justament la no unitat, principalment amb l'Oriol Junqueras, el principal causant de la no unitat. I ara, en aquests moments, no seria coherent, gens coherent, si no fos crític amb les decisions de JxCat. Crec que JxCat s'ha equivocat i molt. En realitat, crec que tots plegats no van entendre el que significava per nosaltres el dia 1 d'octubre. El valor que va tenir per nosaltres. Es va demostrar que nosaltres estàvem preparats per lluitar i per resistir contra els embats d'un brau i ferotge estat espanyol. Però no estàvem ni estem encara preparats per lluitar contra els nostres, contra la traïció dels nostres. Permeteu-me fer comparacions, fer comparatives amb la pel·lícula Braveheart, ja que he trobat molts, però moltíssims paral·lelismes amb la situació actual. Braveheart, per qui no ho sàpiga, és una pel·lícula històrica. Narra la lluita dels escocesos contra els britànics per aconseguir la independència. On tenen un referent, el William Wallace, que ho té clar, i ho té molt clar, és independència o morir. La primera escena que m'agradaria comentar i analitzar és aquesta. Pareu atenció. Escòcia me pertenece. Los franceses se arrodillarán ante un reino fuerte. Pero ¿cómo van a creer que somos fuertes si no podemos reinar en toda nuestra isla? Fixeu-vos que és la mateixa mentalitat de l'estat espanyol. Exactament la mateixa. Què diu? Escòcia me pertenece. Què diuen aquí? Catalunya me pertenece. Enteneu? Afegeix, es que no nos van a respetar hasta que no tengamos dominadas todas las islas. Què diuen aquí, eh? No podem ser forts fins a no tenir dominats a totes les autonomies espanyoles, clar. I que aquests catalans no es dobleguin, no pot ser. Els hem de dominar. Veieu com és exactament el mateix? Però com es fa per dominar un poble? Los nobles son la llave que abre las puertas de Escocia. Concederemos a nuestros nobles tierras en el norte. Les daremos a sus nobles propiedades aquí, en Inglaterra. Su codicia será nuestro mejor aliado. Els nobles. Els hi prometen terres, propietats. Saben de la cobdícia, que és el seu millor aliat per aconseguir el que volen. Fixeu-vos que la burgesia catalana sempre ha fet el joc a l'estat espanyol. A canvi de què? A canvi de títols, de privilegis, de tractes de favor, etc. La manera de controlar un poble rebel és a través dels seus nobles. Què ha fet durant tants anys l'estat espanyol? Doncs comprar, en certa manera, els partits catalans. A la gent dels partits. Sabien perfectament que si ells vivien bé i amb els privilegis, amb tots els privilegis, mai demanarien revertir la situació. I entre els nobles sempre hi ha un que destaca per sobre dels altres. Mientras, en Edimburgo se daba cita el Consejo de Nobles Escoceses. Entre ellos se encontraba Robert, el 17º conde de Bruce, principal aspirante a la corona de Escocia. Mi padre opina que debemos ganarnos la confianza de Longshanks, ni apoyando su decreto ni oponiéndonos. Sabio plan. Echamos de menos a vuestro padre en el Consejo. Aquest noi, aquest jove, serà el proper rei escocès. Però què ha de fer, Què ha de fer per ser-ho? L'equidistància. Ni a favor ni en contra. És el que feia Convergència, no? Peix al cove. Anem fent el joc i no ens mullem gaire. Però hi ha un moment que el poble no pot més, Es cansa i surt algú, unes veus, i diu prou, prou, prou i prou. I llavors va sumant gent i gent i gent. Què passa llavors? Llavors es veuen obligats a prendre partit per no quedar fora. Padre? Ah, passa. He estallado una rebelión. ¿De mano de quién? De un plebeyo.
llamado William Wallace. Te unirás a esa rebelión. La respaldarás desde nuestras tierras del norte. Yo me ganaré el favor de los ingleses condenándola y combatiéndola desde nuestras tierras del sur. Fixeu-vos que li diu el pare. Li diu, tu uneix-te a la rebel·lió. Uneix-te, però en el moment precís, en el moment concret, la condemnaré. I així que aconseguiré, tindré el favor del rei anglès. És a dir, eh? És a dir, perquè ens posem en situació. Tu faràs tots els passos per arribar a l'objectiu de la independència, però en el moment que estiguis a punt d'aconseguir-la, ja ho sabeu, no? No cal que us ho digui. Ese Wallace no tiene ni rango de caballero, pero lucha con pasión y crea ilusión. Y tú desearías luchar como él, ¿eh? Y yo también. Tal vez sea el momento. Es el momento de sobrevivir. Eres el 17º Robert Bruce. Los 16 anteriores te dejaron sus tierras y su título porque nunca fueron a la guerra. Reúne a todos los nobles. ¿Para qué? No hacen más que hablar. Exacto. Tienen tantas tierras y títulos en Inglaterra como en Escocia, igual que nosotros. Tú admiras a ese hombre, a ese William Wallace. Es fácil admirar a hombres sin compromiso. Tiene valor, igual que un perro. Pero, hijo, es justo la habilidad para el compromiso lo que hace a un noble. No obstant, eh? No obstant, el futur rei d'Escòcia es nota que admira el Wallace i a la rebel·lió. I ell li diu al seu pare, ei, tal vez sea el momento. Què li respon el pare? Sí, de sobreviure. Clar, és que no vol perdre el poder, no vol arriscar. Fixeu-vos que diu que si tenen totes les terres i tot és perquè ningú no fa la guerra. L'únic que volen és afiançar la seva posició. Per què Convergència i Unió va poder estar tants anys governat? Perquè mai havia anat a la guerra. No havia mostrat mai un desafiament obert contra Espanya. Així que tots han de creure que vas cap a la República Catalana i que estàs, estàs en la independència. Però... I entiende una cosa. Eduardo I es el rey más despiadado que se ha sentado en el trono de Inglaterra. Y ninguno de nosotros, ni nada en Escocia, sobrevivirá si nosotros no somos despiadados. Escucha a nuestros nobles. Conocer sus pensamientos es la llave al trono. Fixeu-vos, el pare sap molt bé, i ho diu, com les gasta el rei anglès. Diu que és despiatat. Normalment, quan tu t'enfrontes contra algú, saps molt bé com les gasta el teu adversari. Per això no puc creure, no puc creure que els nostres no sabessin com les gasta l'estat espanyol. No m'ho puc creure. I m'inclino a pensar que no volien arribar al final. William! Los ingleses avanzan con un ejército hacia Stirling. ¿Se han revelado los nobles? ¡Robert Bruce! Y la mayoría no se comprometen a luchar, pero ha corrido el rumor. Y los del norte vienen a luchar por su cuenta. ¡Sí! ¡En grupos de cientos y miles! ¿Estáis listos para la guerra? I què passa? Doncs esclata la revolució. El poble ja ha dit prou, i estan preparats. Estan preparats, però els nobles... ¿Alguna novedad? Son muchos. Puede que tres veces más. ¿Cuántos caballos tiene? 300, quizá más. 300 caballos. Hay que intentar negociar. Els nobles tenen por. Tenen por. Què diuen? Hay que intentar negociar, negociem, pactem. És por a què? Por a perdre el poder, les seves terres, la seva hegemonia, en definitiva. I en la següent escena hi ha la gran diferència. La gran diferència entre nosaltres i els escocesos en aquell moment, no? Son muchos. Yo no lucharé para que sostengan más tierras y ser su esclavo. Yo tampoco. ¡Escuchad! ¡No pienso morir por estos cerdos! ¡Vámonos! Thank you.
que negociemos. Els escocesos no estaven disposats a lluitar pels nobles. Però nosaltres sí estàvem disposats a defensar les urnes, tot i els cops. Per tant, ho teníem molt clar, el que calia fer. Però els nobles continuen amb els seus egos. Fixeu-vos el que li diu. Poderoso me dice que será una gran batalla. Ha congregado a los más distinguidos. ¿Y vuestro saludo? Por presentaros en el campo de batalla, os doy las gracias. Este es nuestro ejército para uniros rendir pleitesía. Yo rindo pleitesía a Escocia. Y si este es vuestro ejército, ¿por qué está huyendo? No hemos venido aquí para luchar por ellos. ¡Vámonos! ¡Los ingleses son demasiados! Tu has de rendir pleitesia. Com dient, escolta, estàs parlant amb un noble, tinc una categoria, i tu no ets ningú. I igual és que li diu, perdona, jo el qui responc és, i a qui em dec, és Escòcia. I acte seguit fa el següent discurs, un discurs sobre la llibertat. Yo soy William Wallace. Y estoy viendo a todo un ejército de paisanos míos, aquí, desafiando a la tiranía. Habéis venido a luchar como hombres libres. Y hombres libres sois. ¿Qué haríais sin libertad? ¿Lucharéis? ¡No! ¡Lucharéis! ¿Contra eso? ¡No! Huiremos y viviremos. Luchad y puede que muráis. Huid y viviréis. Un tiempo al menos. Y al morir en vuestro lecho, dentro de muchos años, no estaréis dispuestos a cambiar todos los días desde hoy hasta entonces por una oportunidad, solo una oportunidad. Puede que nos quiten la vida, però jamás nos quitarán la libertad. Un bon discurs, tant de bo serveixi també als catalans. Estas son las condiciones del rey. Llevaos a ese ejército de aquí. Y tendréis cada uno tierras en Yorkshire, incluido el título hereditario, por el que pagaréis una suma anual. Os haré una oferta. Cheltenham, este es William Wallace. Por el que pagaréis al rey una suma anual. He dicho que os voy a hacer una oferta. ¿Acaso no respetáis las treguas? ¿De su rey? Claro que no. Estas son las condiciones de Escocia. Volved a Inglaterra, parando en todas las casas para pedir perdón por cientos de años de asesinatos, robos y violaciones. I els escocesos van guanyar en batalles, a poc a poc, poc a poc. I els anglesos comencen a dubtar, comencen a temptar els nobles escocesos. I els diu, mira, si us rendiu, us donarem més terres i propietats. Això sí, heu de pagar el rei. Pagar el rei. Saben que la manera d'aturar un poble és comprar els nobles. El Wallace, per això, ho té clar. Diu, l'única condició que us poso és que marxeu i que mentre aneu marxant, aneu demanant perdó del mal que heu fet. I a mida que van guanyant territoris, els escocesos sobre els anglesos, els nobles... Cierto, exijo que se reconozcan estos documentos. Estos documentos eran mentiras cuando los escribisteis y los sabéis. ¡Es cierto! ¡Es muy bien! ¡Caballeros, por favor! ¡Esperad, Sir William! ¿A dónde vais? Hemos vencido a los ingleses, pero volverán. Porque no estamos unidos. Estáis tan preocupados por pelearos por los restos de la mesa de Longchamps que habéis perdido el derecho a tener algo mejor. Hay una diferencia entre nosotros. Los nobles creéis que la gente existe para proporcionaros vuestra posición. Yo creo que vuestra posición existe para proporcionarles la libertad. Y voy a asegurarme de que la tengan. Fixeu-vos. Ells es van discutint
per l'hegemonia del país. I què diu el Wallace? Diu, mireu, hem vençut els anglesos, però tornaran. I per què tornaran? Perquè no estem units. Estem tan preocupats per les restos, per les deixalles, que heu perdut el dret a tenir alguna cosa millor. Aquesta frase és molt bona, eh? És molt bona. Tornem-la a repetir, sisplau. Tornem-la a repetir, a veure si se'l riposa aquí amb alguns quants. Esteu tan preocupats per les deixalles que heu perdut el dret a tenir alguna cosa millor. Què són les lluites dels partits independentistes? Per què lluiten? Perquè la no unitat? La no unitat ens fa dèbils, s'ha vist clar. No obstant, la prioritat dels partits és pactar com voltors. El què? Les escorrialles, les deixalles, sense afrontar el problema principal. I el problema principal és que estem en guerra i que tornaran. Wallace ho diu. Hi ha una gran diferència entre els nobles i jo. Els nobles creieu que la gent existeix per assegurar la vostra posició. I jo crec que la vostra posició és per donar-los la llibertat al poble. Per què ens fan votar els partits polítics? Per què ens fan votar? Pensem-ho. Per assegurar la seva posició. S'ha vist clar, no? S'ha vist molt clar. Per tenir el poder. No obstant, nosaltres, el poble, l'1 d'octubre, vam votar perquè els polítics ens donguessin la llibertat. Veieu? Veieu els grans paral·lelismes que existeixen? Un cop diu això... Esperad! Respeto lo que decís, pero recordad que esos hombres tienen tierras y castillos. Es muy arriesgado. ¿Y el plebeyo que sangra en el campo de batalla arriesga menos? No. Pero de arriba abajo, esta patria está completamente loca. Sus nobles rinden pleitesía a Inglaterra. Sus clanes luchan entre sí. ¿Sí? Sí. Si os creáis enemigos a ambos lados de la frontera, acabaréis muerto. No, todos acabamos muertos. Es solo cuestión de cómo y por qué. No soy un cobarde. Quiero lo mismo que vos. Pero necesitamos a los nobles. ¿Los necesitamos? Sí. Nobles. Decidme, ¿qué significa ser noble? El título que tenéis os da derecho a nuestro trono. Pero nadie sigue a los títulos. Siguen al valor. El pueblo os conoce. Nobles y plebeyos os respetan. Y si vos los guiaseis simplemente hacia la libertad, os seguirían. Y yo también. El futur rei d'Escòcia l'atura i li diu: ei, tranquil, escolta, que estàs parlant amb els nobles. Hi ha una jerarquia, tenen terres, poder. És molt arriscat el que estàs fent, perquè si els tens en contra... I què diu el Wallace? El Wallace diu: arriscat? I la gent que sangra i que està al camp de batalla no arrisca? Nosaltres no vam arriscar el dia 1 d'octubre, no vam sangrar? I què li diu el futur rei d'Escòcia? Li diu: de arriba abajo están todos locos. Los nobles rinden pleitesía a los ingleses y los clanes se discuten entre sí. Us sona d'algo, això? Us sona d'algo? Què són si no els pactes amb el PSC, a la Diputació, els ajuntaments, els consells? I els clans? Els partits enfrontats? I això fa que la gent independentista també estigui enfrontada. Però el rei escocès, el futur rei escocès, diu: és que necessitem els nobles, necessitem els nobles. Què li respon el Wallace? No. El que necessitem és un líder que fos respectat i que ens guiï cap a la llibertat. Necessitem els partits polítics? Necessitem realment els partits polítics? Perquè abans de tot això anàvem molt bé. No necessitem. El que necessitem és un líder que fos respectat i acceptat per tots i que ens guiï cap a la independència. Però els nobles, un altre cop... Mi ejército marcha desde hace más días de los que puedo recordar. Y aún nos quedan preparativos que hacer, así que hablaré claro. Necesitamos todo soldado que podáis reunir. Vuestra escolta personal y a los propios nobles. Y los necesitamos ya.
tales fuerzas en nuestra contra, es hora de discutir otras opciones. ¿Otras opciones? ¿Deseáis tal vez guiar a vuestros hombres al campo de batalla para negociar un trato mejor con Lon Shan antes de esconder el rabo y huir? Sir William. No podemos vencer esta vez. ¡Podemos! Sir William. ¡Y lo haremos! Vencimos en Stirling y contestáis con evasivas. Vencimos en York y no nos apoyáis. Si no lucháis a nuestro lado ahora, sois unos cobardes. ¡No consentiré tal insulto! Y si esto es ser escocés, yo me avergüenzo de ser escocés. Xebus. Diuen, es que no podemos ganar esta guerra. Esta vez no ganaremos, ¿eh? Debemos encontrar otra solución. I ell ho diu ben clar. El Wallace ho diu ben clar, diu, escolta, vosaltres no hi confiàveu i vam guanyar. Sempre esteu amb abusives. Sempre esteu escorrint el bulto. No ens vau ajudar al moment que calia. Si no lluiteu ara, si no lluiteu ara pel país, sou uns covards. Clar, en el moment que la gent li dius, vinga, noi, ara et toca a tu, ara us toca a vosaltres jugar-vos-la. Què estem dient al Parlament? Jugueu-vos-la? I què respon al Parlament de Catalunya? No, no, no. Negociem, pactem. Clar. Tal com diu el Wallace, si el Parlament en aquests moments, que és el moment decisiu, no es mulla, són una colla de covards. Perquè el poble se la va jugar. Sir William, hablad conmigo a solas. Por favor. Habéis logrado más de lo que cabía soñar. Pero luchar contra esto parece rabia, no valor. Es mucho más que rabia. Ayudadme. En el nombre de Cristo, ayudad a vuestra patria. ¡Es nuestra oportunidad! Si nos unimos, podemos vencer y tener lo que jamás hemos tenido ninguno. Un país nuestro. Vos sois el líder por derecho propio. Y veo fuerza en vos, la veo. Unidnos. Unidnos. Unid a los clanes. Però els nobles, són nobles. I clar, un revolucionari com el Wallace els li fa por. El futur rei d'Escòcia intenta no trair el Wallace, eh? Perquè diu, no, és que li he donat la paraula i li vaig dir que l'ajudaria. Però sempre hi ha algú... Tiene que haber otra solución. Lo has dicho tú mismo. Los nobles nunca apoyarán a Wallace. ¿De qué nos sirve ponernos del lado de los que van a morir? Le di mi palabra. Ser líder es duro. Muy duro, hijo. Mira. Hijo. Mírame. Yo no puedo ser rey. Solo tú puedes gobernar Escocia. Debes hacer lo que te digo, no por mí, ni por ti, sino por tu patria. L'important que li diu és que siguis rei, rei d'Escòcia. Si has de sacrificar el Wallace, sacrifica'l. Què deien del Puigdemont? Si cal sacrificar Puigdemont, sacrifiquem-lo. Llavors, el rei d'Anglaterra, el que decideix és, mira, escolta, el que hem de fer, si el Wallace és el líder, hem d'anar a comprar el líder, no? Hem d'anar a intentar a comprar-lo. Tengo entendido que habéis recibido el rango de caballero. No he recibido nada. Seamos claros. Vos invadís Inglaterra, pero no completaréis vuestra conquista tan lejos de vuestro refugio y provisiones. El rey desea la paz. ¿Longshanks desea la paz? Eso me ha manifestado, lo juro. Propone que retiréis vuestro ataque y a cambio os concederá título, tierras y este cofre de oro que debo entregaros yo en persona. Tierras, título y también oro. Me convertiría en Judas. Así es como se hace la paz. Así es como se hacen esclavos. La última vez que Longshanks habló de paz, yo era un niño.
y muchos buenos nobles escoceses acudieron engañados por él, bajo bandera de tregua, a un granero, donde los colgaron. Yo era muy joven, pero recuerdo bien cuál es su idea de la paz. Fixeu-vos, li ofereixen terres, cofre d'or, i ell que diu, no, no, jo no sóc un noble, jo sóc el poble. I ja sabem quins acords fa el rei anglès. Passeu amb Espanya i Catalunya, recordeu l'Estatut, recordeu les futures inversions a Catalunya. Què han complert? Res. Comença el combat, però els nobles traeixen el Wallace i el poble. Per què? Per què si tenien opcions de guanyar i es veu molt clarament? Orney, Locan. A Orney le di el doble de sus tierras en Escocia y posesiones en Inglaterra. Locan aceptó por mucho menos. Arqueros. Pero, mi señor, ¿no molestaremos a nuestras tropas? Sí, pero también a las suyas. Tenemos reservas. Arqueros. Fixeu-vos què diu el rei anglès. És que els nobles són fàcils de comprar. Què els està prometent? Què els està prometent el Sánchez ara als partits independentistes? Què us està prometent? Fixeu-vos què diu. Què diu? Diu, dispareu, que disparin els arquers. O diu, però si hi ha gent nostra... Diu, és igual, en tenim de sobres. El 155, a qui perjudicava? Els independentistes, no? Perjudicava a tots, també els unionistes. Però sí, és igual. L'important que era acabar amb l'amenaça. És la mateixa mentalitat. Proteged al rei. Fixeu-vos la cara del Wallace.
quan veu que és ell, que s'ha equivocat, que ha confiat en la persona i en la gent equivocada. Ell creia en el futur rei d'Escòcia. I pot lluitar perfectament contra tot, contra els anglesos, contra els nobles, però contra el líder que havia de liderar el seu poble a la llibertat, no podia. I aquesta cara que fa el Wallace, de patiment, de decepció, és el que vam sentir molts independentistes quan heu fet pactes amb l'Ajuntament, amb la Diputació, amb els Consells Comarcals. Perquè pensem, és que tan fàcil sou de comprar, per tan poc us deixeu vendre. Nosaltres podíem resistir porres, 155, humiliacions, però la traïció dels nostres, això és molt dur, molt, molt dur. Soy yo quien se pudre. Pero tú tienes todavía peor cara que yo. Debemos aliarnos con Inglaterra para prevalecer aquí. Lo has logrado. Has salvado a tu familia y aumentado tus tierras. Dentro de poco tendrás todo el poder de Escocia. Tierras, títulos, hombres, poder, nada. ¿Nada? No tengo nada. Los hombres luchan por mí, porque si no, les echo de mis tierras y sus mujeres e hijos se mueren de hambre. Esos hombres que tiñeron el suelo de sangre en Falkirk luchaban por Wallace y él lucha por algo que yo jamás he tenido. Yo se lo arrebaté al traicionarle, lo vi reflejado en su cara en el campo de batalla. Y eso me está matando. Todos los hombres traicionan. Todos se endurecen. ¡No me quiero endurecer! Yo quiero creer igual que él. No volveré a equivocarme de bando nunca. I tot per al poder, fixeu-vos. I diu, jo, tot i tenir això, no tinc res, tinc càrrec de consciència, això és el que tinc. És el pare, el seu mentor, el que li obliga a fer les coses, però... I diu, no m'equivocaré mai més davant d'un. I diu una cosa molt important, també diu, sí, tinc terres, tinc tot això, però la gent em fa cas perquè sóc noble, perquè els obligo que em facin cas, perquè si no els obligués, no me'n farien de cas. En canvi, amb el Wallace el segueixen perquè volen seguir-lo, perquè volen la llibertat, perquè tenen il·lusió i anhels. Padre! ¡Maldito bastardo podrido! ¿Por qué? Longshanks quería Wallace, igual que nuestros nobles. Ese era el precio por tu corona. ¡Muere! Quiero que mueras. Muy pronto estaré muerto y tú serás rey. No quiero nada de ti. No eres humano. Y no eres mi padre. Eres mi hijo y siempre has sabido mis intenciones. Me has engañado. Tú te has dejado engañar, pero en el fondo siempre supiste lo que tenía que pasar. Por fin sabes lo que significa odiar. Ya estás listo para ser rey. Mi odio morirá contigo. Però el seu pare, el pare fantàstic que té el rei d'Escòcia, torna a la càrrega. El Wallace a canvi de la teva corona. És más de lo mismo. Sempre està per allà intentant assegurar l'hegemonia del seu partit, del seu llinatge.
I li diu, mira, noi, tu t'has deixat enganyar, però en el fons, sempre sabies el que havia de passar. Tras la decapitación, el cuerpo de William Wallace fue descuartizado. Su cabeza fue enviada al puente de Londres. Sus brazos y piernas se enviaron a las cuatro esquinas de Gran Bretaña como advertencia. No tuvo el efecto que Longshanks había planeado. Y yo, Robert Bruce, acudí a rendir pleitesía a los ejércitos del rey inglés y aceptar su respaldo a mi corona. Espero que os hayáis lavado el culo. Está a punto de besároslo un rey. ¡Habéis sangrado con Wallace! ¡Sangrad ahora conmigo! En el año de nuestro señor, 1314, patriotas de Escocia, hambrientos y en inferioridad, cargaron sobre los campos de Bannockburn. Lucharon como poetas guerreros. Lucharon como escoceses. Y ganaron su libertad. Els anglesos, un cop tenien ja capturat el Wallace, el van exposar a la plaça mentre el torturaven. Com un escarment, eh? Els seus trossos, el van decapitar, i els seus trossos van ser escampats per arreu del territori. Com un avís a tots, de què us passarà si un dia torneu a rebel·lar-vos contra nosaltres. Són altres èpoques, però què creieu que farien amb el president Puigdemont si l'agafen, si el capturen? L'exposarien públicament com un triomf, a tots, davant de tothom. Segurament la imatge seria emmanillat, ben emmanillat, humiliat i amb un càstig exemplar. El rei escocès en el temps s'ha de presentar, rendir pleitesia als anglesos. Fixeu-vos que els anglesos menyspreen totalment els escocesos. Però hi ha vegades que els miracles existeixen i que els càrrecs de consciència també. I el que estava escoltant el seu pare, doncs el deixa escoltar possiblement perquè ja s'ha mort i decideix lluitar pel seu poble. Passen els segles, però els problemes són els mateixos. Si Escòcia no és independent en aquests moments, no és culpa dels anglesos. No és culpa dels anglesos, sinó dels propis escocesos, que van tenir l'oportunitat i no la van aprofitar. Més ben dit, els nobles es van vendre per més terres i pel seu poder. Si Catalunya no és independent, és exactament pel mateix. No és culpa dels espanyols, sinó dels propis catalans. És ben cert que si estéssim a molts més quilòmetres de distància, possiblement ja seríem independents, perquè Espanya no podria enviar tantes tropes ràpidament per intentar evitar l'independència. Però això vol dir que la nostra lluita ha de ser diferent a la de les que tenien les colònies. No és gens casualitat que l'última colònia que li queda a Espanya la té molt a prop. Tal com passa a Braveheart, no ens podem fiar
dels nobles, ni dels líders. En Wallace ho havia perdut tot, ja no tenia res a perdre, per això era tan perillós, per això va poder fer el que va fer. Els líders, sobretot els polítics, no poden fer sempre el que prometen o el que volen fer. Moltes vegades estan lligats de peus i mans, amb el que no són lliures per prendre les seves pròpies decisions. Quan tot falla, i no pots esperar res de ningú, encara que és una gran decepció, hem de ser optimistes. També és una gran sort, perquè vol dir que tot depèn només del poble. Ja no pots esperar plans mestres ni estratègies. Sí que hi ha el Consell per la República, que jo crec que sí que funcionaria. Però abans de res, cal saber quants estem disposats a plantar cara als anglesos. Quants creiem que no n'hi ha prou amb llaços, manifestacions i 11 de setembre? Fa uns mesos, potser ja mig any, es va posar en contacte amb mi un tal Josep Justa. Tenia una idea i me la volia explicar. La seva idea era molt clara. Ell creia que s'havia d'identificar d'alguna manera a la gent que estem disposada a que alguna cosa més per aconseguir la República Catalana. I la manera no és en partits, associacions, entitats, no. És molt simple. Només has de posar un logo amb una iconografia concreta, la de Rita. Potser alguns ho heu sentit, Rita. Rita és una icona que cadascú el pot personalitzar, el pot fer a la seva manera. Només cal que posi l'icona a les xarxes socials. Tots som Rites en aquests moments. I Rites som gent determinada que diem que treballi Rita. I ens creuem de mans, Ens creuem de mans i ens plantem. Tota la gent que té l'icona sabem que podem comptar amb ells. Perquè quan es digui en algun moment fer accions, la faran. Això sí, sempre descartant la violència, però amb resistència pacífica. Els independentistes només ens tenim a nosaltres. Cal saber quan som per poder saber de quanta gent disposem per enfrontar-nos als anglesos. Moltes gràcies.